a la proposta del govern de liberalització d'horaris comercials amb aquesta declaració de Barcelona com a municipi turístic. Aquesta proposta respon de nou a l'absència de model que té el senyor Trias, de model de ciutat, però també de model comercial. Això respon a aquestes dues coses, absència de model i absència de lideratge com a alcalde. Nosaltres votarem en contra de la proposta per motius de fons i de forma. De forma perquè un govern en minoria hauria de tenir, jo crec que la intel·ligència política i l'habilitat de saber forjar aliances per tirar endavant propostes que siguin d'interès de la ciutat. És a dir, en la mesura que el senyor Trias vulgui, insisteixo, parlar de model de comerç, no improvisar pactes i passar la pilota al sector, sinó que vulgui parlar de model comercial. Els socialistes de Barcelona estem disposats a parlar-ne. Condició prèvia, no s'han d'ampliar i s'han de congelar l'ampliació de metres comercials de grans superfícies.